l'espectacle és fantàstic, L'ambientació i tot, fantàstic. Perquè combinava molt l'espectacle, molta música, molt ball, molt humor i ja estava molt bé. Perquè... Fa molt de riure. Fa molt de riure. Sí, Molt. i fa por també. I fa por també. Al principi, sí. Sí, Per què? jo crec. La barreja de cit i cabaret i els números còmics i tot plegat, força bé, molt divertit. ¿Qué tal? ¿Cómo está mi pequeña virgen? Me habían hablado de usted. Pensé que no quedaban vírgenes en Barcelona. Enhorabuena, ¿qué se siente? ¿Me siente como un vacío o una carencia? Dígale algo a la cámara. No, bueno. Per què? Bueno, no m'ho esperava, no pensava que fos un espectacle de circ tan complet i, bueno, no sé, molt bé, molt l'escenografia molt treballada i molt bé, hi ha una mica de tot. Moments així una mica de tensió, sobretot l'entrada, però després molt bé. Però realment és un espectacle molt interessant. A mi m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim. Què és el que més t'ha agradat? M'ha agradat tot, però és que he rigut molt amb el final, quan ha fet interactuar al públic i ha sigut divertidíssim, però m'ha agradat tot, tot ho he trobat fantàstic. De fet, estic esperant per... La teva foto. Sí, no, i per escriure'ls i... vale, sí, molt bé. Sí, m'ha agradat moltíssim. La veritat és que ho recomano al 100%. De fet, la setmana que ve torno. Ah, molt bé. Portaré els meus fills perquè és molt xulo l'espectacle, molt. Ho recomano a petits i grans. ¡Toquen por aquí! ¡Sí, también! ¡Ha resucitado, chato! ¡Cojonudo! Uah, increïble. O sigui, ja m'havia parlat i tenia moltes ganes de venir. I què és el que més t'ha agradat? El Nosferatu, l'home cabra aquest, brutal, o sigui, com l'han caracteritzat i tot, increïble. I després el que feia, bueno, com se llama? Qui? Aquest últim, bueno, que m'ha fet riure moltíssim, m'he passat teta. Me alegro mucho, A ver si nos vemos un ratico luego, Vale, guapetón. Adiós, chato, adiós. Ven, acércate, joven. Joven, abanícame un poquito a mí. Oh, I love it. Fantastic. Oh, he's right amazing. You got the right guy. Yeah, absolutely fantastic. I've worked with a lot of circuses, and this was fantastic. Incredible. The costume design, amazing. Amazing. Tour de force.